possible avaluar alguna cosa en Twitter. En tinguem noves generacions, això va ser el roto, és justament el que està passant avui en dia. Avui en dia, si nosaltres tinguem aquesta diversitat, una de les coses és que haurem de fer noves formes d'avaluar. És a dir, per què no pensar o repensar, com ens estàvem dient, que justament el mòbil el portem damunt, tot el de nosaltres possiblement el portem damunt, per què no fer-lo utilitzar a l'aula? Estem en aquesta discussió de fer o no fer utilitzar. Aleshores caldria plantejar-nos noves formes d'avaluar. Aleshores la meva resposta és que sí. I en aquesta és el que vas a contar una miqueta l'experiència de l'any passat. És a dir, l'any passat, sense voler, que va ser una proposta de l'alumnat, van obrir un compte de Twitter que se va convertir en una classe paral·lela. En aquesta flor, que és una posició des de la mare, que aleshores van reflectir això, van utilitzar Twitter en el test narrat, la primera part del procés lector, el OneNote, que és justament el que van anar a Microsoft, i l'última que és la de llegir per llengua per llengua. Aleshores, és que sí, la meva resposta. Per què? Perquè vam obrir un Twitter justament per intentar fomentar el bloc de literatura que se dona en segon. És a dir, això de fer llegir determinats autors, això de les lectures obligatòries, aquesta etiqueta que no ens agrada, aleshores com fomentar això? La meva proposta inicial era fer un Facebook, però el Facebook no vam dir, mirant-se, això està ja, això no mola. Per què no fem Twitter? Aleshores vas dir, vale, per què no? És a dir, una de les primeres coses és llançar-se a la piscina, ho vam fer. I aleshores, a poc, aquesta eina se va convertir i va anar guanyant pes. Sobretot, per què? Perquè podem algunes competències, sempre està descomptant de competències. Jo vaig començar a introduir les rúbriques. Quines són les que vaig? Doncs, per exemple, caldria repensar què és el que volem avaluar. Per què no el treball individual? Que facin tuits, que prenguen notes de la xerrada que estem fent ara mateix o de qualsevol xerrada que vinga a l'escola, que siga de valencià. Per què no el procés lector? Llegir amb el mòbil. Hi ha gent que llegia el seu llibre al costat del mòbil fent tuits sobre quines frases li havien agradat, si recomanaven la lectura o no. O, per què no, també aquest treball col·laboratiu que després va ser la publicació del OneNote, que era un llibre d'assajos, a la pròpia pàgina de Twitter. Competències vinculades, sobretot aquest any, perquè clar, parlar de l'any passat podríem parlar, però què hem estat fent aquest any? Doncs, per exemple, a la primera avaluació vam proposar el hashtag de Any Docents per celebrar, tancar l'aspecte de poesia, sobretot per celebrar una miqueta el Vicent Andrés Estellés i el Salvador Espriu. En aquesta activitat també es van compartir amb, sobretot, un altre centre, amb Teresa Carlet, i en tenien tota una rúbrica, sabien quantes pilades estaria fet prèviament per arribar a una de nota. Era una cosa també comentant de això és el necessari, cal saber utilitzar Twitter, això tot ho ja tingueu ahí, el 10, aprofiteu per altres coses. Cal interactuar entre els vostres companys, no només de la classe, de l'altra classe, de l'altre centre, sobretot. I aleshores, una de les coses que sí que van fer és arribar a ser trending topic a les 8:30 del matí. És a dir, 35 minuts, l'alumnat va començar a rebre els seus dispositius que eren trending topic. La classe va començar a aplaudir. Havia sigut un èxit. Era com si havien guanyat els Jocs Olímpics. Bàsicament van esclatar d'emoció. Aleshores, pense que mai en la vida havien llegit tants versos de l'Estellés i havien escrit tants versos de l'Estellés en cap moment, com Benissimo. Ja els tenia guanyats. De fet, ja estic guanyats per tot el que he proposat al llarg del curs. Per això dic que poesia més Twitter i bona motivació, 100%. Com podem mesurar la motivació i la participació dels alumnes? Si passem? Van arribar a fer quasi 2.600 tuits. Així fiquem algunes eines que són totalment gratuïtes. Són eines web que evidentment impliquen la immediatesa. Normalment et deixen 24 hores. Per exemple, si podem anar passant, perquè així n'entrarem, durant les classes estic en el mòbil i els estic mirant què s'estan fent. Normalment no parlen
I és molt anecdòtic com estan mirant la pantalla i com entre ells estan parlant. Dues que estan bé mirant. Aquest, evidentment, podem treure tot un seguit de quants vots n'hi ha hagut, és a dir, són diverses eines que després les podeu trobar i estarà a la presentació. Els altres comptes, sobretot, dins gràfics, sobretot també de la influència que han tingut, és a dir, quanta gent ha retuiteat. Si aquesta gent que t'ha fet el retuit és important, té una solidesa perquè té molts seguidors, evidentment té molt més influència. Aleshores, el fet de sentir-se protagonistes és important. Tampoc és que ho alimentem, però sí que és important. I són algunes que són totalment gratis. Podem passar. N'hi ha una que està vinculada. Topsy és una de les que jo sí que més utilitzo perquè sí que te dona un report. És a dir, dins el tuit sencer i pots llegir amb més tranquil·litat. També pots entrar als seus perfils, que és la següent, que són de perfils. Això és sobre el de Microsoft, quan estava terminant de fer això. Aquest. Per exemple, aquesta és analitzar el teu perfil. Els alumnes tenen un perfil totalment políticament correcte. Vull dir, totalment acadèmic per fer això. No m'interessa el seu perfil personal. Creen un per l'escola. Perquè a banda de fer justament nosaltres en llengua valencià, en l'economia també s'està utilitzant. Aleshores aquestes coses se van contagiant i tenen un compte totalment apropiat. Una altra de les eines és aquesta, que és d'un americà, que està basada en l'Office de Microsoft de 2013, que té un anàlisi global i perfectíssim. El procés de lectura, que només el fem una vegada a l'any d'aquesta forma, implica que l'alumne té 3 fases, abans de la lectura, durant la lectura i després de la lectura. Cada fase té una rúbrica i aquesta rúbrica té un percentatge de tuits que han de fer, però sempre acompanyant, fotografiant el seu procés de lectura. Abans de llegir s'està vinculat sobre aspectes del lector, context o època, normalment comptant quins són les següents interpretacions, a banda de que en algun moment durant la lectura s'analitza el tipus de narrador i aspectes més formals. Sobretot que després recomanen d'alguna forma el llibre als seus companys. Aleshores, evidentment, la competència cultural i digital seria una de les que jo he destacat en aquesta activitat de lectura. És l'ús de Twitter, fer determinades repiulades, la competència cultural, el fet d'adreces d'informació de l'autor, etc. És a dir, és el mateix d'un treball típic que podríem haver patit en la nostra educació, que estàvem parlant de les dècades, però utilitzant Twitter, búsqueda d'informació. Ahí en tinguem un exemple, una captura de pantalla de l'alumnat i de les coses. Evidentment, alguns tenen massa faltes al començament. Després del procés, fins i tot van millorant. El barri, estem al barri de Malilles, el Martí Sorolla, és un barri eminentment castellà, aleshores el fet de la llengua és una miqueta difícil, fer-la servir i que escriguen d'una forma correcta, però a poc a poc anem millorant. Altres de les coses és que en aquest curs justament hem tingut l'ocasió de compartir un blog d'aquest projecte a una escola de Barcelona, que és la recomanació de les lectures. Aleshores, el que ens ha permès Twitter no és una altra cosa que entrar en contacte directament amb l'alumnat. Ells recomanaven la lectura. S'havien llegit llibres diferents i han tingut una mena de conversa, evidentment, a través de Twitter, però una conversa entre ells, on ells són els protagonistes. Ahir tinguem, per exemple, el dia que van concretar, van estar parlant i aleshores van arribar a uns 600 tuits entre ells. Així, evidentment, una de les propostes era que justament havien de replicar i de llegir als alumnes de l'altra escola, no només els que són els seus companys, que això ja ho fan. Ahir en tinguem justament, és a dir, el preferit, hi ha diversos de tuits, ells en lloc de fer a tots els alumnes van triar amb qui parlaven, és a dir, van haver una adaptació de la rúbrica, que tampoc és cap problema, però sí que hi ha aquesta comunicació d'alguna forma en recomanar els llibres i a més ho fan entre ells. I altra de les coses que segur agradarà
després als meus companys de taules el fet d'una activitat compartida. Això són els tuits de l'any passat dels alumnes quan van terminar el procés lector. N'hi ha una alumna que va dir que què faré ara que he terminat l'activitat? No hauré d'utilitzar Twitter. No tinc ganes que això acabi. És una de les seues propostes. Simplement perquè és una qüestió quotidiana per a ells. Martí Soler i Carlet hem compartit un text de Descartes per això, on València se centra en la modernització i era la introducció a Descartes. Una activitat compartida de 2 matèries i 2 centres, i aleshores podeu passar perquè van arribar una borrada de 5.000 i pico tuits entre les 4 classes i les 2 matèries. És veritat que hi ha un percentatge de l'alumnat que a vegades no ha complit els objectius i aleshores han suspès, perquè és una cosa. Si no fem el procés de lectura d'aquesta forma, ho pots fer d'una altra, però cal fer. Si no ho fas, no podem aprovar la matèria. És la justícia. Bé, doncs això que veieu únicament del Global, ahir tingueu el meu blog, vaig comentant totes les activitats d'aquesta forma que fem, i el tema que veureu molt bé m'ha comentat i que vosaltres heu comentat, doncs res. El Global Forum, ahir hi ha una pàgina que també podeu registrar-vos, és totalment gratuïta, hi ha activitats també que són referència en el moment per a saber quines són i no és res, únicament sense el fet de registrar-se. Estic venent d'alguna forma aquesta idea de que pot construir aules sense murs on els protagonistes del seu aprenentatge sigui el propi alumne. És a dir, Twitter ens ha oferit l'opció de treballar col·laborativament no només a l'aula sinó fora i crear espais de comunicació i de conversa. I gràcies. Pense que justament anem ja a l'última, que únicament us diu gràcies per la vostra atenció i Twitter. ¿Podría repetir el blog? Llegir per... Llegir per dir és igual... Llegir per... Llegir per dir MS2 de Martí Soler wordpress.com. Una pregunteta. Tot això està compartit en internet, ho tenim disponible? Està tot. Des del blog es pot accedir a... Està, en el blog tots els enllaços estan a un OneDrive on estan les rúbriques, algunes captures de pàgines i a més en el Twitter, en el perfil de Twitter que també és el mateix de la classe, es poden seguir.